És el moment en què la nau xinesa Shenzhou 13 aterra al desert del Gobi, després de 183 dies a l'espai. Es tracta de la missió tripulada més llarga que la Xina ha fet fins ara. Els tres tripulants han estat atesos pels equips de rescat. La tornada a terra ha durat prop de 9 hores i els astronautes estaven en bon estat de salut després de mig any enlairats. La missió conclou amb feines per avançar la preparació de l'estació espacial xinesa, amb dos passejos espacials i nombrosos experiments científics.